Nosaltres a la ciutat jo penso que tenim una, estem infravalorats i tenim uns bons equipaments, molt bons museus, amb molt bones obres, ens hem gastat diners públics per poder-los tenir dignament, però les visites són molt escasses. No? Si mirem una mica el pressupost que en aquests moments doncs, recaptem d'entrades a la ciutat són 15.000 euros l'any, això no el pressupost que provem tots plegats, no? que provem la corporació. No? I si dividim per 5 euros l'entrada que representa doncs, cada entrada, doncs, això vol dir que hi entren unes 3.000 persones, l'any, si dividim per 300 dies, doncs són 10 persones cada dia que entren en un museu. Per tant, penso que aquí s'hauria de fer una política de promoció i d'intentar que la gent que visita la zona volcànica, que visita la ciutat, també entri en els museus perquè realment val molt la pena. Per tant, aquí hem de buscar fórmules imaginatives per intentar que això fos possible, ja que tenim el personal i tenim els museus i tenim tot això, doncs buscar fórmules imaginatives perquè els museus fossin més visibles. Completament d'acord, senyor Guix, a mi m'agradaria moltíssim que vingués molta més gent en els museus pagant. Sí que hi ha unes dades que són molt superiors, que són les exposicions temporals. Les exposicions temporals són visitades per moltíssima més gent que les exposicions permanents, que són les de pagament, que normalment estan més adreçades a persones de fora de la ciutat. Però bé, estic d'acord que volem un canvi amb això, ens agradaria molt, però bé, els museus és una cosa, no és un problema d'Olot, és un problema tret de 3 o 4 museus de Catalunya molt, molt generalitzat, però bé, prenc nota en tot cas del seu suggeriment.